Prop de 400.000 joves participen aquest estiu en unes 7.000 activitats de lleure arreu de Catalunya i que compten amb el suport del govern. Aquesta xifra representa un 4,3% més que els inscrits durant tot l'estiu passat. El vicepresident del govern català, Pere Aragonès, va visitar dissabte el camp de treball d'arqueologia anomenat En busca de la cabra d'or, d'Artés. Durant la seva visita, va lloar l'esforç del Departament de Treball, Afers Social i Famílies per a procurar que tots els joves en situació de vulnerabilitat tinguin l'oportunitat de beneficiar-se de les activitats de lleure durant el període de vacances escolars. 400.000 joves participen en alguna d'aquestes 7.000 activitats que al llarg de l'estiu compten doncs, amb aquest reconeixement de la Generalitat en el marc d'aquestes activitats d'estiu per joves i per infants. Per tant, estem parlant de molts i molts infants que participen. En segon lloc, per tant, no només el reconeixement, sinó també fer que aquestes activitats siguin unes activitats per a tothom qui hi va i que per a tothom qui pugui participar. El que volem és que tots els infants i joves d'aquest país puguin participar d'aquestes activitats, que no hagin de tenir una família darrere amb una determinada capacitat econòmica. I per això totes les beques per activitats d'educació en el lleure, que ja fa uns anys que impulsem, 1.150.000 euros de beques per activitats en el lleure que van des del suport a camps de treball com aquest, fins a colònies. Durant la visita d'aquest dissabte, el vicepresident va conèixer de primera mà el camp de treball En busca de la cabra d'or, a Artés, en el qual 15 joves de 14 a 17 anys hi excaven per tal de recuperar dues habitacions, el canó, la solera i la fogaina, de la Torre de la Cabra d'Or, un edifici medieval descobert el 2014 al Serrat de la Cabra d'Or. Aquest és un projecte en el qual també es potencia la pràctica de la participació i l'apoderament, ja que els propis nois i noies participants són els protagonistes de les propostes que es fan al camp de treball. Es tracta d'un dels 63 camps de treball organitzats per joventut aquest estiu a Catalunya, en el qual hi participen 1.287 joves que realitzen tasques voluntàries relacionades amb el medi ambient, l'arqueologia, l'acció social, l'intercanvi cultural o la memòria històrica, i en els quals també s'aprofita per inculcar valors com la lluita contra el masclisme. Per educar amb l'educació en el lleure, erradicar el masclisme que encara està massa present a la nostra societat i, per tant, qualsevol oportunitat és bona i, doncs, activitats on hi ha dies que conviuen nois i noies és una extraordinària oportunitat per combatre els micromasclismes i, per tant, per això també aquest protocol d'assetjament que impulsem en totes les activitats de l'estiu esteu. A més dels camps de treball, el govern també organitza, a través de l'Agència Catalana de la Joventut, les colònies L'Estiu Esteu, que tenen lloc en un total de 19 albergs a la Xarxa Nacional d'Albergs Socials de Catalunya, en les quals hi participen uns 6.000 infants i joves de 5 a 16 anys.